cultura ha estat molt present un any més en la celebració de Sant Sebastià amb un programa d'activitats complet i tradicional. Han destacat, però, especialment els espectacles i els musicals per a grans i petits. Vinga, aquesta mà. Coincidint amb la celebració de Sant Sebastià, el grup de teatre del Casino Valliranenc va donar el tret de sortida a l'edició número 21 del concurs de teatre Vila de Vallirana. Ho va fer amb la representació de l'obra musicada La comèdia de l'olla, que malgrat estar fora de concurs va omplir gairebé totes les localitats de la sala del Casino. Oh, Fèdria, llum de la meva vida, pou de la meva set. Senya, amo meu, assossega't, que no dorms, que no menges i que això no és bo. El grup de teatre local va musicar la comèdia d'amor i tragèdia amb diferents coreografies i va lluir un vestuari dissenyat i creat per ell mateix grup. L'edició d'enguany es tancarà dissabte 29 de maig amb el tradicional sopar de cloenda i el repartiment de premis. El Casino també va ser l'escenari de l'audició musical dirigida al públic escolar sobre els musicals que es va celebrar dijous 28 de gener. Els més petits, com veuen, van gaudir de les curioses explicacions d'aquests actors. Però el que ens interessa no és el que veiem, sinó el que tenen a sota. Perquè volem veure els seus colors. Si ara arrenquéssim la pell d'aquests dos personatges... Va. No, aquí no. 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 Va. Veieu? D'aquesta manera, a partir de sons, es va crear la primera cançó de totes. I així, a poc s'han anat creant les cançons fins als nostres dies. I al llarg de la història s'han anat utilitzant per diverses coses. No hi va faltar tampoc l'hora del conte, un espectacle per a tota la família a càrrec de la companyia Galiot Teatre de Titelles. Ara vinc. El patronat es va omplir per gaudir del conte d'en Bernat el Pescador, una aventura divertida que va captivar especialment els més petits. He vingut. On avui no ve. Bon dia. Ui, que no heu esmorzat avui. Bon dia! Bon dia! Així m'agrada. Mira, jo sóc en Tomeu, l'agutzil del poble de Maró. Jo cada dia, de bon matí, desperto el poble i des d'aquí al campanar anuncio totes les coses bones. Ja tinc a punt tota la paradeta. Bon dia! Bon dia! Algú sap com me dic jo? Molt bé, sóc el peixeter Arnau. Ui, avui en Bernat m'ha portat molt peix. Mireu, m'ha portat sardinetes, tonyina, verat, escamarlans, gambetes de Palamós, cloisses. Ui, m'han portat molt peixet. Avui. El grup Màgic Trèvol va ser l'encarregat de posar el punt i final a les activitats de Sant Sebastià, amb un espectacle de màgia i humor al Casino Valliranenc. feia el següent. Posàvem el mocador dintre de la mà. Uns polers màgics i agafar
convertia en molt. Jo volia molt, encara molt més de l'Hospital. Gràcies, molt, un dia molt especial, perquè estic recordant aquests moments i voldria explicar-vos el joc. Us agradaria fer el joc aquest i que us expliqui com funciona? Molt bé, ja veig que amb tant entusiasme. El ou no és de veritat, és de fusta. I per aquí darrere hi ha un foradet i el posa el mocador dintre. Està bé, És agafar-li un ou d'aquests que tens de sorcir les mares, li fas un forat i pots posar-lo. Ara, és molt important com ho feu, mira. El grup Màgic Trèvol, amb un espectacle molt participatiu, va deixar moments com aquests. Vinga, puja el pedal. No te dius tu. Encantat, no te dius tu. Carles, encantat. Quants anys tens? Sí. No, però hi ha alguna cosa? No hi ha res, Fica la manita, a veure si hi ha alguna cosa. No hi ha res, res de res, res a la mà, res aquí dintre, res aquí i res aquí. Res encara no sabeu el lloc. Escolta, no saps el que s'ha de fer per arribar al final de mes. Escolta, tinc aquí una moneda, aquí. La veus o no? No la veus? Carles, sisplau, mira. Mira. Ja la veus, mira. No sé, tio. No li havia hablat, mira. Una y dos. Espera, Carlos, no morir, cuidado. 3. Escolta, Carles, escolta un momentet. Fes el mateix que faig jo, Calma endavant. La mà endavant. Xaca. Calma endavant. Xa. Xum. Espera. Més per l'hora. Ja mira. Poquet a poquet, Carles? Fas una mica de més, sí, espera. Espera un moment, Carles! Fes-lo que jo faci! Xa. Tacatà. Vinga. I ara mira, coreografia. La majoria d'espectacles van estar orientats als més petits, però els adults van poder gaudir també de la narració de contes amb la ironia de Carles Alcoi. D'amargar-se la vida o com fer d'un un perfecte miserable. Això no costa gaire, Bueno, no sé. Un narrador que amb una sessió titulada L'art d'amagar-se a la vida o com fer d'un mateix un perfecte miserable va oferir una visió diferent de les aspiracions i les relacions entre les persones. Sé que veus els anuncis de la tele i tot et diu els nostres clients saben ser feliços. No? O els de la Chevrolet van fer un anunci que deia si compres aquest cotxe i no ets feliç et tornem els diners. I dius, hòstia, fort, no? I llavors, clar, t'estan venint la felicitat així a base de compra, o sigui, si tu no compres segons que l'ordinador, ets tonto. I tu diu, tonto, compra. Llavors, que això la gent la neguiteja, ens neguiteja també, I aleshores què passa? Que ens fem desgraciats, la gent no és feliç. Llavors, jo explicaré, clar, és una societat eficient, i una societat eficient, si és desgraciat, sí que ho ve. Això sí, amb un to descarat que va aconseguir divertir a tots els assistents. I pobre de tu, que se t'acudeixi presentar-te aquesta alfombra, perquè alfombra i tu sortiu per l'escala rodolant. Sobre la teatre de parada. I que, a més, li agradava la RAC molt! Això va ser definitiu, En definitiva, un conjunt d'actuacions culturals que han emocionat i divertit a la ciutadania.